Estem parlant de les persones de la Marina que estan fins ací de la concessió administrativa que vostè diu que dona molt bon resultat. I té vostè raó. La concessió administrativa dona molt bon resultat. 5,6 milions a l'empresa concessionària. Clar que són bons resultats. Sap també a qui li dona bon resultat? A les corbates. Sap la diferència de salaris entre personal de la conselleria i el personal directiu de Marina Salut quina és? La diferència en total és que uns salaris mensuals de 70.000 euros en el Departament de la Marina, en la conselleria, són 23.000. Una tercera part. Una tercera part. Ahir, clar que està funcionant un bon resultat per a la concessió administrativa, però el bon resultat és per a l'empresa, és per als beneficis empresarials. I vostès, d'una bona volta, tindran que decidir en qui estan. Senyor Ibáñez, vostè en qui està? Vostè està en DKV. Són ells els que li han escrit aquest paper. Aquest membret ahí verdet és d'ells. Són ells els que li escriuen el que té que dir. Perquè us sembla. Estic convençuda que vostè se ho creu i tot. Però sembla que vostè parla per boca de l'empresa. I vostè està així per representar als ciutadans, no per representar a l'empresa. I vostè ve així a defensar els interessos de l'empresa, mentre que la gent no està satisfeta. Li ho estem dient. La majoria de població representada per als seus municipis, molts d'ells per unanimitat, estan dient que se rescate per a lo públic l'àrea de salut de la Marina. Vostès no escolten. Eix és el problema que tenen. El problema que té vostè no és de temps. El problema que vostè té és que el Partit Popular i el govern del Partit Popular no se parla amb ningú. Que parlar és gratis. No escolten a la gent. No n'hi ha un grau de satisfacció. Que els seus regidors s'han tornat bojos en la Marina. Que voten el rescate. S'han tornat bojos. Veuen aigua que no està en condicions. Vostè no li dona el benefici del dubte als seus companys de partit. Als seus companys de partit que els estan dient que l'empresa incomplís. I ve així a dir l'empresa, hay más profesionales, hay más especialidades, hay más satisfacción. Vostè creu que amb les seues paraules crea la realitat i pot enganyar a la gent que ho està patint allí? Vostè no veu quan uno va a urgències i és a les 7 hores. Vostè no pot anar en aquest discurs. No és creïble. No poden fer així més el paripé. Perquè ja ningú se creu les mentires i Canal 9 ja no les conta. Això és un altre problema. Canal 9 ja no conta les seves mentires. I ve vostè així a parlar d'Andalusia. Vostè pot mirar a la cara a la gent que ve així representant a la plataforma de la defensa de la salut en la Marina a dir-los a la cara que és que en Andalusia no sé, que vostè és diputat d'estes Corts Valencianes. I jo també. I quan vulgui discutim d'Andalusia en el dia d'Andalusia, el 28 de febrer. Però així estem per parlar dels problemes dels valencians. Vostès han trencat la igualtat d'accés al sistema. Perquè no és el mateix patir una urgència que necessita una urgència hospitalària en Dénia o en Pedreguer que patir-la en València. No és el mateix. S'empenyen vostès en dir el que vulguin. Que hem dit coses que a vostès no els agraden i vostès fan coses que no li agraden al poble. Clar que diguem coses que a vostès no els agraden. I clar, i la plataforma també diu coses que a vostès no els agraden. Però és que vostès prenen decisions que perjudiquen objectivament a la gent. I això no ens agrada. A ningú. I per això estan vostès com estan. Que jo he dit Marina Taut, no ho dic jo, senyor Ibáñez. Això no seria el problema que ho diguera jo. Això ho diu allí la gent. Això ho diu allí la gent. Tu vas allí, parlen de Marina Taut en tota normalitat. Vostès això no els fa pensar, perquè a banda de lo ingeniosa que és la gent a l'hora de traure malnoms, però no els fa pensar un poquet. Pensar. Estem així per a pensar, per a argumentar, no per a que vostè diga així que és que estamos dañando la imagen de la Comunitat Valenciana. La Comunitat Valenciana no és Marina Salut. La Comunitat Valenciana no és el Partit Popular. La Comunitat Valenciana és la gent que està fins al gorro de les seues polítiques. I en aquest cas estan fins al gorro d'una concessió administrativa que no du més especialitats, més professionals, sinó que està duent retallades, tancament de serveis nocturns, que no se complisca amb els serveis que se va impactar en el plec de condicions i que damunt després vinga un conseller, el que antecedís al que tenim ara, a canviar un plec de condicions perquè no note que l'han incomplit. I això ratlla la prevaricació, senyor Ibáñez. I miren el que els dic, perquè vostè li ho trasllada i acabe, senyora presidenta. Miren el que els dic. Efectivament, com ha plantejat el senyor Subías, això acabarà quan acaben vostès. Esta concessió administrativa acabarà quan acaben vostès. Però els dic una cosa.
com en estos 2 anys vostès facin una maniobra per a cobrir-li les esquenes a qualsevol empresa que està incomplint amb els serveis als valencians, en els tribunals mos veurem. A banda de tirar-los del govern, en els tribunals mos veurem. Moltes gràcies. Muchas gracias, señora.